Per mi il rugby è una filosofia di vita. Hai dedicat 16 anys de la meva vida a aquest esport que m'ha provocat bastantes lesions, però també m'ha procurat moltes alegries, molt plaer i també sensacions inexplicables i inolvidables. Les bases d'aquest esport per mi són el respecte, el coratge, l'esprit d'équipe, l'engagement i la confiança. I quan tot això està reunit sobre el terreny, pues es pot guanyar un partit i dins de la vida de cada dia pues, permet d'avançar, de progressar i d'anar fins als seus objectius que cadascú s'ha fixat. Però el més important per mi és l'amistat que podem trobar en aquest esport, l'amistat entre els jugadors, amb els dirigents i amb els suporters. I gràcies a això sempre tenim molt plaer a trobar-nos. I bueno, si hi ha una anècdota, ja uns quants anyets, en un partit contra Lourdes, pues hi va haver una bagarra i a mi em va passar un cabellut a costat i el vaig agafar per als cabells i li vaig explicar una miqueta la missa i bueno, encara veig la seva cara quan es va tornar a aixecar, tenia la cara plena de sang i em va dir, però per què mi? I dic, perquè tu tens cabells i jo soc calvo.